Abans de tot, volia agrair a Guadalupe, la vicepresidenta de l'associació, que va venir a parlar amb mi perquè a veure si podíem venir nosaltres a exposar una experiència que hem tingut durant bastants anys i que podria ser interessant de compartir en aquest context. Evidentment, aquesta experiència no l'hem pogut, l'hem fet uns professionals de l'Hospital del Mar juntament amb altres països, però aquest projecte no s'ha pogut portar a terme si no fos per la col·laboració i continuïtat durant 5-6 anys que portem de tot el grup d'usuaris que va participar al projecte, que es diu Projecte Emília, i que encara bueno, continua el grup perquè es va consolidar com a associació. Nosaltres hem portat unes quantes diapositives, però volia fer algunes aclaracions primer. És un PowerPoint que és molt poca cosa i que més aviat és parlar sobre l'experiència que hem tingut i tampoc volia donar massa informació, que l'únic que fa és a vegades cansar. Sempre que presentem el projecte, sempre que parlem del experto, del pacient experto, sempre parlem en un grup que ha d'estar obert a la interrupció, diríem, que nosaltres parlem, però si alguna persona vol dir alguna cosa que no s'ha entès o que no està clara, es pot interrompre la conversa. O sigui, serà com una conversa el que tindrem, perquè pensem que, bueno, és l'experiència que tenim. Sempre hem fet unes introduccions i després conversem sobre aquesta experiència i quines coses podem aprofitar tots aquesta experiència. Les diapositives ja les veuran, que estan a vegades en castellà, a vegades en català, perquè ho fem tot una mica barrejat, i alguna vegada se'n surt alguna en anglès, etc. Volia, perquè em pugueu ubicar, jo estic treballant com psiquiatra en una institució pública i sempre posem aquesta diapositiva perquè veiem el mar, sobretot. Perquè és nosaltres estem al Centre Fòrum, que està allunyat del mar, però la empresa és part de Salut Mar i estem al costat del mar, i això per nosaltres és una alegria, poder treballar a prop del mar. Quan vam començar, hem posat usuaris d'Emília, però comptem amb la col·laboració d'Eugènia, Eugènia Rebollo, que també ens coneixem de fa molts anys, però el projecte portem treballant 6 anys. L'originalitat d'aquest projecte, quan es va plantejar fa temps, en l'any 2005, sí, era que partia de la base de que totes les persones que estem involucrades dintre del camp de la salut mental podem aprendre un dels altres, i que hi havia diguem, els serveis de salut mental, que sempre estem habituats a que siguin serveis que un va com a usuari a buscar uns serveis, no? I els professionals a prestar uns serveis, també podria ser un lloc d'intercanvi de coneixement i de formació. De formació tant pels professionals, que aprenem dels usuaris, com dels usuaris que podien aprendre de la seva pròpia experiència. Llavors, el procés es va començar fa 5 o 6 anys i es va començar amb aquesta idea de que allà on estem treballant no fos només un lloc que un va visitar-se, assistir-se i ja perdia es perd la vinculació, sinó que pogués ser un espai on també un participés amb el coneixement que dona l'experiència de la malaltia. Perquè és evident que és un ús experiencial, perquè no només és el tenir un patiment, és també tenir l'experiència de com es fan servir els serveis o com un accedeix a serveis, quines són les vies d'accés, quines són les experiències de tractament, quines són les experiències... I, evidentment, una altra part que també hem estat treballant i que, de fet, continuem treballant és també tota la qüestió de quan parlem d'usuaris, parlem també de familiars. Familiars i cuidadors principals, perquè a vegades hi ha persones que no tenen famílies, però sí compten amb una
xarxa de recolzament, que no necessàriament són llaços de sang, com diuen, no? Però bueno, és suficientment, són grups als quals com una associació també, és un grup que un pertany i que li dona una possibilitat d'intercanviar també dintre d'aquesta col·laboració, experiències, històries de vida, el que ha sigut la malaltia, el que ha sigut a vegades un ingrés, el que ha sigut una experiència d'una urgència, una experiència, i que això és un coneixement que es té. I el projecte bàsicament era recollir aquest coneixement i d'aquesta manera crear com un cos de formació perquè també els propis usuaris poguessin impartir coneixement amb altres professionals i usuaris. Per fer això vam fer molta formació, però us volia ubicar una mica ràpidament. Això és veieu que estava parlant de la història del projecte, no? I com hi ha el concepte aquest de formació. Perquè és un projecte que la base d'aquest treball europeu era que tots tinguéssim una experiència formativa, usuaris i professionals, i que estiguessin dintre de la institució. O sigui, no anar a un altre lloc per dir vaig a fer un curs a no sé on, sinó al propi hospital, en el cas nostre l'Hospital Fòrum, ofertar aquesta experiència formativa. Després Eugènia explicarà que després vam sortir de l'hospital i després ella explicarà. Llavors aquesta idea de parlaré un quatre coses de l'experto per experiència que ha passat a Europa i una mica les conclusions. Això és el Centre Fòrum, que és on estem, i aquí veieu que hem posat moltíssimes banderetes perquè va ser un projecte que van participar molts països i la idea era que usuaris de tots aquests països també fessin un fòrum comú i que es pogués crear un fòrum europeu de pacients, d'usuaris que tinguessin aquesta experiència formativa i que a la vegada poguessin ser formadors d'altres usuaris i d'altres professionals. Això és la financiació, evidentment. Aquestes coses no es poden fer si no tens un recolzament econòmic. En aquest cas va ser la Comunitat Europea i també ens va ajudar el Departament de Salut en el seu moment. Quan vam parlar d'aquest projecte, com es diu Emília, que és Empowerment Mental Illness, que dic jo, que és una llarga frase en anglès, la E era lo important perquè la E era lo de l'empowerment, que quan van començar a parlar, diuen, però què diablos és esto? Perquè ningú deia què volia dir, què volia dir. Vol dir la capacitació, el tenir força. O sigui, el que és una persona que té un problema de salut, que té més possibilitat de ser un candidat a l'exclusió social, si no hi ha una sèrie de circumstàncies, que pogués tenir una formació en com capacitar-se, com aprofitar les capacitats que un té i com treure-li partit a aquestes capacitats. I això és el que es diu autocapacitació o capacitació, en anglès empoderamiento, però és una paraula que a nosaltres no ens agrada, però bueno, com que el que agafa, un pot agafar força d'un mateix i malgrat que tingui una afectació, malgrat que dirien té una afectació de salut, però malgrat això també té possibilitats d'agafar força i agafar idees per tirar endavant, no? I aquesta seria, diríem, com el lema més gran de l'Emília i amb el que van començar a treballar. Llavors, a partir d'aquí, doncs, fer plans de treball amb una idea de coparticipació entre professionals i usuaris, o sigui que aquest model de treball fos un model més d'iguals a iguals, o sigui, tots aprenem. Nosaltres els professionals aprenem dels usuaris, els usuaris aprenen dels professionals. Evidentment, promoure la participació i la integració dels usuaris. Clar, això és una cosa que també quan vam començar a parlar d'aquest projecte ens sonava com a xino, perquè pensaven com és possible que pugui haver-hi, perquè demanaven en aquell moment que usuaris o associacions d'usuaris o persones amb experiència en salut estiguessin dintre de les... diríem, de l'àmbit sanitari, però també a l'organització sanitària, no només com persona que va a visitar-se, sinó també dintre dels òrgans de decisió, com hi ha en altres països, que hi ha representants d'associacions, representants d'usuaris que estan dintre dels comitès de direcció de les empreses sanitàries o formatives. Clar, això, quan van començar, deien, però bueno,
com podem entrar nosaltres a aquestes organitzacions? Bueno, a vegades a través de les associacions d'usuaris, de familiars, no? Per donar idees a les organitzacions sanitàries de com està el panorama, què és el que és prioritari, què és el que se necessita més, des del punt de vista de les persones que estan afectades i els seus familiars o amistats o amics, no? I quan nosaltres vam començar a treballar amb el del pacient expert, evidentment la nostra idea era de si el grup d'usuaris que participaven en el projecte poguessin arribar a tenir una força dintre de les institucions, dintre de la nostra, evidentment, la primera, però que poguessin tenir la diríem, poder conèixer el territori per poder anar entrant en altres àmbits que poguessin decisius a l'hora de polítiques sanitàries, de què és el que és prioritari, etc. etc. Això parlo al cap de 6 anys i també parlo, evidentment, tenint l'experiència de del que ha passat. Però aquesta era la nostra idea com vam començar. Aquí era el que el projecte, doncs aquí que és formació continuada, és capacitació i és la legitimització del coneixement. O sigui, aquest projecte és no partim de que un coneix les coses i prou, sinó que sempre un ha d'aprendre, diríem, que el procés és aprenentatge continu al llarg de la vida, que això ens passa en altres àmbits, també en l'àmbit de l'experiència de malaltia, també en l'àmbit de l'experiència de tracte amb els serveis sanitaris i en general tots ens anem formant a poc a poc al dia a dia. I aquest coneixement de donar-li legitimitat, o sigui, aquestes experiències que una persona té per patir una malaltia que pugui ser un material que es posa a sobre la taula i que això és suficientment legítim com per aprendre d'aquest coneixement. Aquí és el grup que va començar a treballar ja al fòrum i, bueno, evidentment que l'objectiu era la millora de la qualitat de vida, evidentment, no? I el fet de com a través d'aquesta formació un pogués aprendre quines són els recursos personals que un té i quines capacitats té per poder tenir una idea de cap a on va la seva recuperació. Nosaltres sempre en el projecte parlaven i es fa una formació en recuperació, que és un terme que ara s'introdueix i suposo que pues ja sabeu que es parla de rehabilitació dintre de la malaltia i es parla de la recuperació, o sigui de com, malgrat que un tingui un problema de salut, pot recuperar aspectes saludables i de fortaleses que li puguin donar empenta per tirar endavant, potser no en el camp que estava prèviament, però buscar elements que pugui aprofitar de la seva salut, no només veure la malaltia, sinó també els aspectes saludables i fortaleses. Evidentment, sempre la idea és que s'han de potenciar les habilitats i, de fet, nosaltres, quan hem estat treballant amb famílies i usuaris, fent com una búsqueda, perquè quan un té una experiència de malaltia se n'oblida de les capacitats i quan els professionals parlem amb els usuaris també a vegades ens oblidem de demanar, de preguntar quines són les coses que es poden recuperar, quines són les coses que podem rescatar. A vegades ens ocupem molt doncs, de veure si la clínica és activa, si hi ha símptomes, si hi ha una al·lucinació, si hi ha un trastorn d'aquest o l'altre, però moltes vegades ens oblidem de fer una recerca, d'anar preguntant, d'anar buscant quines són els aspectes sans que tenen les persones, totes les persones, i com aquestes coses són les que hem de posar sobre la taula i amb aquesta idea començar a treballar per un camí que no sempre està lligat a la desesperança, perquè si no el camí és un camí lligat a la desesperança. Vam començar amb aquestes fases de treball, de fer aquesta l'organització sanitària que fos d'aprenentatge i veure quines coses també a la vegada quan miràvem a l'hospital, no te recordes que miràvem, bueno, a veure, a l'hospital si al final tenim la figura aquesta de pacient expert, on podria treballar? Perquè clar, estem fent formació, tenim un grup d'usuaris que vam fer fins a 100 hores de formació entre diferents grups de formatius i després a on treballarà, no? O sigui, com es pot col·locar. I bueno, vam tenir doncs, moltes converses que si un cas després tu comentes, no?
Finalment es va arribar a fer aquestes formacions i tallers i a més aquestes formacions la idea era de que dintre d'aquests grups de pacient experts de formatius hi hagués gent que ja digués bueno, jo vull fer formador, vull ser formador, i va començar a ser formador. Van començar a ser formadors els usuaris dintre dels grups formatius i després formar altres grups diferents als que estaven al projecte, o sigui que estàvem en un altre terreny. I es va consolidar l'associació Emília. O sigui, després de 10 anys, 5 anys de treballar conjuntament, un grup de 35, primer amb com 50, després, bueno, aquestes coses fan oscil·lacions, el grup que finalment va quedar d'usuaris Emília es va constituir associació junt amb els professionals que estàvem. Vull dir que s'ha creat l'associació Emília Barcelona i som, pues, a usuaris experts, usuaris no experts, professionals que vam estar involucrats en el projecte i que continua l'acció. El projecte es va acabar la financiació, però nosaltres continuem. Aquí, quan vam parlar aquesta fase final de què faria un pacient experto en una institució, no sé si a algú se li acudeix alguna idea de quina idea podia tenir d'un usuari que s'ha fet expert, quin paper podria tenir a l'organització. No sé si hi ha alguna idea per aquí que algú se li acudeix. Nosaltres vam donar-li moltes voltes, vam parlar pues, moltes vegades que fos un usuari expert el que estigués en servei d'urgències recolzant la urgència com una persona que introdueix el pacient que va a la guàrdia o que va a una unitat que no sap res del que passa allà i que d'alguna manera el que trobar-se una persona com igual podia facilitar a vegades els encuentros en situacions de crisi, en situacions que un no sap com manegar-se en la institució. A vegades hi ha usuaris que quan estan ingressats no tenen familiars per sortir ni persones que els hi puguin echar una mano, o a vegades jo crec que això ho pot explicar tu millor després, inclús a domicili, de que vagi una persona que ha tingut una formació i que pugui fer una feina com igual. Per això aquí vam parlar pues, de suport a pacients i família, formació a altres pacients, formació a professionals i estudiants. I aquí és la nostra experiència, el que vam fer a Barcelona, diríem. No? Pues penseu que van començar 30 usuaris, 21 van acabar tota la formació i es van fer aquests mòduls de recuperació i un taller que és molt important, jo crec que... perquè nosaltres tenim un taller multifamiliar des de fa 5 anys, cada setmana a l'hospital, que és per l'hospital de dia, però que aquest taller multifamiliar ha treballat afortunadament amb el grup d'usuaris d'Emília que han vingut setmanalment a estar amb nosaltres per fer aquest grup. No? Que això també Eugènia es pot comentar. I després ja vam fer cursos molt fora del projecte. Vam anar a altres llocs, igual que estem aquí avui, vam anar a fer formació en altres institucions sanitàries, amb una escola professional, l'Escola Bonanova, i altres activitats que fos obrir el projecte a tota la ciutadania, però sobretot obrir aquesta fase, diríem, d'entrada, de que ara anem a parlar de l'Emília, però nosaltres anem a parlar de l'Emília i anem usuaris i professionals perquè som diríem, coprotagonistes d'aquest projecte tots. I bueno, i hem fet això, si un cas després parlem una mica. Això serien dues línies per definir: usuari capacitat d'informar respecte a la malaltia i que contribueix a les seves idees i propostes del seu tractament, corresponsabilitzar-se en el procés de tractament. Aquest EP fa extensible el seu coneixement i evidentment podria ser, bueno, pensem que és una millora d'un servei de salut que té aquesta possibilitat d'ofertar aquesta figura de pacient expert dintre del seu sistema d'atenció. Nosaltres pensem que és és un grau de qualitat assistencial que podria tenir el servei. Bueno, això és el que deien, que podien ser formadors, consultors, poden ser monitors. Aquí va ser quan van presentar a l'Hospital del Mar els resultats, perquè què havia passat en altres països? Pues, no sé, vam anar a París i
un grup de usuaris i professionals i vam tenir l'oportunitat d'intercanviar amb usuaris d'altres països i inclús sortien algunes ofertes d'anar amunt i avall. Com ja sabeu, hi ha una cosa que costa molt, que és la barrera idiomàtica, i que en aquell moment pues, es van obrir aquestes possibilitats d'anar a Londres, o... però bueno, van conèixer i van presentar usuaris que estaven treballant a París al carrer, que eren usuaris experts en grups de carrer, en qüestions de tòxics. A Londres estan a l'escola de treball social i d'infermeria donant classes. Als països nòrdics hi ha usuaris treballant com monitors de sala, que estan com usuaris, com experts, i també perquè la empresa pot contractar persones que tinguin experiència en problemes de salut mental, i és una de les forces que té, diríem, per estar fent servir aquest coneixement com un element laboral, com una cosa laboral. I aquí vam introduir l'EQ. I ara vull passar la paraula a Eugènia i que us expliqui una mica l'associació. Si voleu, podem parar una estona i fer algun comentari, perquè jo volia fer com una cosa que sempre ens va costar molt quan vam començar a parlar del projecte aquest, perquè molts usuaris tenien tramitada la paga, diríem, no? I és una cosa que costa molt, i quan vam començar a parlar d'aquest projecte, com que la idea era que pogués haver-hi una certa contractació, igual que hi ha als hospitals, i sabeu que contracten mediadors idiomàtics o mediadors culturals per solventar situacions que amb persones que no es poden entendre, i pensaven que nosaltres també podríem. I es va parlar d'aquesta, igual que hi havia una figura mediadora idiomàtica, podia haver-hi també una figura mediadora dintre del camp de la salut mental, no? Això és quan van començar a parlar, hi havia molta por a perdre la paga. Hi havia el grup d'usuaris, hi havia molta por, perquè hi havia com una expectativa que de seguida ens posaríem a treballar tots, i evidentment les coses són molt més complicades, no?, que posar-se a treballar. I a més la qüestió també la nostra empresa, quan les coses, no cal que ho digui, la situació va canviar molt i ha canviat molt en sanitat, i evidentment el pensar, nosaltres ara quasi no ni ens atrevim a parlar-ho, no?, de fer una oferta de que contractin usuaris, però va haver-hi un moment que sí que es va pensar i es va planificar. Ha canviat ha canviat tota la, en l'últim any ha canviat tota la qüestió de la retallada, i tot això s'ha quedat en suspens. Però els usuaris que participen com formadors doncs cobren igual que el formador i fan els mateixos serveis, i això ja us ho explicarà ella. Sí. Bueno, pues gràcies, i insisteixo en les preguntes, que estem obertes. Ja em dic Eugènia i vaig arribar al projecte Emília el 2007 i vaig començar la formació. A l'empowerment nosaltres el vam batejar com poderío, que hem de tenir, que hem d'agafar les nostres forces i tenir el nostre poderío. I la veritat és que és una formació, ha sigut una formació molt enriquidora. I després, a part dels mòduls que hem fet al Centre Fòrum, hem rebut a l'Escola d'Infermeria de la Bona Nova, hem fet un curs de monitor sanitari. Amb això de les retallades, nosaltres la figura de l'EPE la tenim aturada, però esperem que en un futur sigui. I l'EPE simplement és el malalt expert per l'experiència, que jo crec que arrel de la seva experiència i el que s'ha format i el que ha viscut, pot donar a un malalt que en el seu primer brot i en el seu primer ingrés doncs pot ser un pont entre el malalt, el psiquiatre i la família. Pot ser una figura que l'ajudi. Però nosaltres, el 26 de febrer del 2009, vam decidir constituir-nos en una associació, es diu Associació Emília, i el centre que s'està recolzant aquesta formació doncs és el Centre Fòrum. Com ha dit la Paz, el grup de l'Emília hem participat en el taller de famílies que es fa al Centre Fòrum, a l'Hospital de Dia, i és un taller
que és molt enriquidor perquè estan usuaris que estan dintre de l'hospital de dia i els seus familiars, i tu vas allà i expliques la teva experiència, i sempre jo crec que és gratificant veure algú que ha passat per lo mateix que tu i que pot parlar d'una manera tan sana, no sense estridències. I bueno, hem fet moltes xerrades, i aquestes són el curs de la Bona Nova que hem fet amb monitors sanitaris. Aquí està el nostre company Pep amb la Carme Masferrer, que és una de les formadores. I passa. I bueno, com el projecte Emília hem tingut presència a Atenes, va anar la nostra companya Hilde, i perquè era un projecte que el tenien diversos països alhora. Després a Madrid també ha estat xerrant una altra companya nostra en unes jornades que anaven sobre l'esquizofrènia. El nostre company Pep ha anat a Cádiz a un congrés sobre neuropsiquiatria. I quan ja s'estava finalitzant el projecte, alguns vam anar a París, a una trobada comuna entre tots els països. I també hem participat com a voluntari, perquè el Centre Fòrum és un centre que a part de psiquiatria també és un geriàtric i té gent gran. I molts de nosaltres hem participat en voluntariat amb la gent gran, recaptant fons per la Marató. I hi ha diversos cursos que hem fet de la continuació de la formació continuada, que és la base, continuar aprenent i no deixar-ho mai, seguint fent tots els cursos que puguem i tota la formació. Hem participat, i bueno, ja està el que és l'esquizofrènia, després un postgrau que vam anar a fer la Pompeu Fabra, i després aquest encara està continuant el curs de formació continuada d'infermeria de la contenció mecànica. I és un curs que es fa per infermers sobre la contenció mecànica, i llavors anem jo i una altra noia com pacients experts. Jo he estat continguda i explico la meva experiència, i la meva companya no ha estat continguda però ha recollit. I els infermers agraeixen també que anem nosaltres a explicar, perquè ho veiem d'un altre punt de vista que ho veuen ells. Alguna cosa més? No, doncs pues l'equip Emília ha estat en el Centre Fòrum, i hem tingut a Paz Flores com a psiquiatra, Roser Izquierdo, que era psicòloga, la Etienne Leary, que sempre ens feia els tests que venien del projecte, i també de traductora, la Carme Masferrer, que també és psicòloga, a l'Eduard Palomer també, i nosaltres, que ara hem constituït aquesta associació, i a veure ara... A veure ara amb les retallades no podem ja... Ens hem menjat el tarro on podia la figura de l'EPE, els nichos buits on poder introduir-lo, però ara, encara que ja ho tinguem molt clar on podem introduir-lo i tal, amb les retallades és impossible. Si retallen el berenar dels malalts, no estaran per hòsties. I bueno, ara hem preparat, des de l'associació, hem preparat un curs que està molt bé, perquè és un primer curs que oferim nosaltres després del projecte. O sigui, la nostra associació farà un curs en el Centre Fòrum el dia 26 de gener del 2012, que es titula "Per què he de prendre la medicació?" i està dirigit a usuaris, familiars, interessats i professionals. Aquest curs, a part dels professionals, també l'han fet dos companys de l'Emília, dos pacients, dos experts per l'experiència. I seran els docents conjuntament amb els professionals.
I si esteu interessats, jo aquest paper li dono a la Guadalupe i si ho pots penjar a l'associació. Bueno, sí, jo volia una mica insistir en lo del aquesta primera, fem una primera sortida, diríem, no és una entrada, fem una sortida d'una oferta que ja no té a veure amb l'Emília ni la recuperació, sinó ofertar coses concretes, no? I coses concretes que puguin ser aprofitables per a altres col·lectius que no són els d'Emília, no? O sigui que altra gent que pugui estar interessada i que es pugui oferir amb aquest punt de vista que és de participació conjunta, no? O sigui que nosaltres, a mi em toca pues, parlar d'alguna cosa de fàrmacs, però també es parlarà des del punt de vista de la persona que pren un tractament i com los pros i contras i com és que es poden solventar les contras i com és que es poden afavorir els pros, etc, etc. Però això en un context d'aprenentatge que sempre parlem de que és un aprenentatge molt experiencial, vull dir, i també molt reflexiu, per això sempre diem, si teniu alguna cosa a dir, millor dir-ho, perquè si no les coses que no es dialoguen, pues al final un se n'oblida i és algo més que ha sentit i ja està, i fins a una altra, no? I una mica la idea de fer aquest grup, que és un primer grup de, com diem nosaltres, piloto, és amb idea de si hi ha una bona resposta i té força, pues, a començar a fer aquestes cosetes, que les farem a l'Hospital Fòrum, i que són gratuïtes, i que tenim la possibilitat de que ens oferten al centre, tenim l'espai, pues, és una cosa important i que quan l'associació Emília té també interessos crematístics, vull dir que si ells fan formació amb altres col·lectius i hi ha possibilitat de financiació, pues ja demanaran la financiació, no? O sigui que igual que un fa un curs de no sé què i demana una financiació, pues també. En aquest cas es comença de gratuïts i a veure què passa, si poden tenir una cartera de serveis, no? De prestacions en aquest sentit com a pacients experts. Jo convidar-vos també a tothom, hi ha molts que ja han vingut, però també convidar-vos que si voleu veure l'associació o venir a alguna xerrada de l'associació o posar-nos en contacte, ens reunim tots els primers dijous de cada mes al Centre Fòrum a la biblioteca a 2:15.